No. No. De quin color és el rei Baltasar, nois? Què és això? A veure, Sergio. A veure què estàs fent, a veure el pastoret, m'ensenyes? A veure, m'ensenyes? Agafa, agafa. Oh, que xulo, Ah, no hi ha pescador. Hola, que xuli, Es fa falta un pescador, Algú que no tingui feina. Plastelina 2.0. A ver. Hombre, es que eso es innovar, Sí, sí. ¿Me enseñas? A ver, ¿me enseñas? No? Bueno, bueno. A veure si estarà xulo. Que sortirà per la televisió. A veure que xulo. No me l'ensenyes? Bueno, bueno. Posa-la allà, posa-la allà. Allà que comencen a endreçar. Com van aquests peixos? Bé? Molt bé.
¿Quieres algo de ver? Un zumo de... Cortecita, ¿no? Yo me he ido de allí porque es que este está al lado de la estufa todo el rato y se va a quemar. Míralo, está aquí a la maravilla de ella. Amb quina vols que vengui? Pampa. Sí. Què estàs fent? La cabra